Alberga Bitàcola, data interestel·lar 22 de novembre del 2020. Parla l'oficial senyora Vila. Durant aquesta missió al taller d'escriptura i comunicació de la UOC hem estat fent un dietari. Ha estat un cúmul d'impressions amb contingut dolorós, doncs no és tan fàcil com sembla. És obrir el pit i treure l'ànima. És unir les puntes dels llençols al dia a dia per provar d'organitzar el cap desendreçat. El resultat, fins ara, presenta un contingut extens en pols interestel·lar, en records de ferides encara obertes i en proves de fugida i reset. Com diu Mr. Spot, Tor Dismus Mager.